Hola, què tal, com esteu? Soc Alfons Olmo. Em dedique a la proposta musical i cultural Verd Cel, nascuda al Coi. Quan començava a cantar, molt sovint em preguntaven per què en valencià, i el que em venia al cap ràpidament era contestar per què no ho hauria de fer? És el més natural. Si no ho fera, llavors m'hauries de preguntar. I ara ens poden dir per què el valencià? Doncs perquè crec que és la manera més profunda d'introduir-nos en la nostra societat, parlar en la nostra llengua. I això també amplia la nostra xarxa de contactes, que finalment poden derivar en noves oportunitats laborals. I no sols així, en la nostra terra, al País Valencià, sinó territori enllà, a Catalunya, a les Illes Balears, també t'obrirà portes. Aprendre una segona llengua sempre és facilitat per aprendre una tercera. I sobretot adquirisses una nova riquesa cultural. Per això i per altres raons, per altres tantes raons, us convidem a que trieu el valencià a l'escola, tria el valencià. Tu tens la clau, parla la teua llengua.